Sant Cugat Societat. En poques paraules, hem passat de tots colors, però diguem-ne que ho podem dividir, ho he dit abans, podem dividir-ho en tres fases. La primera dècada, la segona i la tercera. La primera va ser una dècada molt interessant, perquè va ser una dècada d'anar creixent cada vegada més, anar-nos afiançant dintre d'aquest món del que és el món de l'art. Nosaltres veníem del món de l'art, però des de la banda artística, o sigui, des de la banda del que és, diguem-ne, el pintor, que era el meu pare, que era el meu germà, que era el tiet Cisco, si ho recordem, vol dir, eren pintors que ja estaven afiançats i que d'alguna manera teníem coneixement. Però no ho coneixíem a nivell de galeria, això va ser nou. I aquests primers anys van ser molt interessants i molt descobridors, perquè vam afiançar-nos dintre d'aquest món i vam fer-nos un nom d'una manera que la gent doncs respectés la Sala Rossinyol i sapigués que aquí doncs era una gent sèria, una gent que realment doncs el que dèiem doncs ho complíem i tal. Això va haver-se a donar el seu fruit amb els 10 anys següents. Era una carrera bastant contra rotxa i contra elements, eh? Pensa que esclar, els pintors tots tenen ja galeria. O sigui, quan tu entres en aquest món de l'art, no et trobes el mercat verge, lliure, sense res. Cada pintor té la seva galeria, cada pintor té el lloc de confiança que exposa. Llavors, apareix una sala nova, apareix una galeria nova, els pintors tots tenen els seus compromisos, eren uns anys que, gràcies a Déu, es venia moltíssim. Un pintor no podia programar gaires exposicions a l'any perquè no tenia obra. O sigui, un pintor venia aquí i ho venia quasi bé tot. Llavors, aquell home no podia quedar-se el mes que ve, al cap de 2 mesos, al cap de 3 mesos, no podia fer una exposició. Llavors nosaltres vam entrar en un camp, en una cosa que érem totalment, bueno, inexperts i novatos. I va ser difícil, però ho vam anar aconseguint, saps? I llavors el bo que vam tindre nosaltres és que vam ser una gent que vam creure en la gent, no? Vam creure en els pintors i vam creure en el nostre públic, en el nostre fons d'art. I vam començar des de cap soci, avui dia que tenim doncs més de 800 socis. El soci sempre té unes característiques peculiars, especials, que pot adquirir l'art a un preu sempre, amb unes condicions avantatjoses i a un preu avantatjós. Llavors, l'única cosa que cal fer per la part del soci, la cosa que cal, és comprometre's a una quota fixa. A veure, quan un es fa soci d'un club de tennis, diu, jo pagaré tant al mes, la quota, les condicions es paga tant al mes. El que fa d'un club de golf, d'un club de natació, del que sigui. Aquí passa exactament igual. Per ser soci, l'única condició és comprometre's a una quota mensual. I a través d'aquesta quota, el soci va fent com una espècie com de guardiola, que li servirà per comprar quadros i comprar-los a un preu millor. El cotxe d'època ha sigut de l'inventàs, vull dir, important d'aquesta exposició, perquè com veieu, els que hagi vist aquesta exposició, els que vingueu a visitar-la, veureu que ens estem anant als començaments dels anys 30, dels anys 20, anys 30 dels Estats Units, no? En aquests anys en els que, bueno, allà als Estats Units doncs creixia com a país, però passaven moltes coses, no? I van sortir una sèrie de gàngsters, la llei seca, no? Van aparèixer uns atracadors com eren la Bonnie i el Clay, no? I nosaltres, com que en aquesta exposició revivim aquesta època, hem cregut reviure-la doncs amb dos personatges, que són la Bonnie i el Clay, i un cotxe que dic des d'aquí perquè no he dit a la inauguració. Aquest cotxe és el mateix model de cotxe en el que desgraciadament la Clay i la Bonnie van perdre la vida. O sigui, van ser ametrallats amb un cotxe com aquest. Estoy exponiendo ahora es el trabajo de 2 o 3 años de trabajo, y son 30 obras, 31 obras, que son todo óleos sobre papel y sobre lienzo y dibujos. Bueno, el motivo de esta época, aparte de la fascinación por la estética de esa época, pero más allá de eso, también hay una segunda lectura que es más intimista y más relacionada con los sentimientos y con las emociones, que
durante todo este tiempo realmente no han evolucionado tanto como lo que es la tecnología o la moda. Eso me interesa bastante, ¿no? Que a través del tiempo se han mantenido, se mantienen ciertas cosas del ser humano que no cambian. Projecte amb un passat fantàstic. Ens parlava abans els seus representants que per aquí han passat més de 300 artistes, 600 exposicions, per tant, un passat amb molta força, amb molt talent, amb molta intensitat, que ens permet viure avui un present també doncs, excepcional amb aquesta aposta que han fet per portar a la Sala Rossinyol amb motiu del 30è aniversari doncs, aquest artista reconegut internacionalment, com és el Fabio Hurtado. Vull recordar que és la primera vegada que ell, de manera solitària, doncs, exposa al nostre país i ha decidit fer-ho a Sant Cugat de la mà de la Sala Rossinyol i, per tant, també un projecte de futur. Felicitar la Sala Rossinyol per aquests 30 anys i per tota la intensitat i tot el talent i tota la força que aposten per la nostra ciutat. Jo des d'aquí faig una crida perquè la gent pensi lo important que és poder veure l'art de primera mà. Veure l'art a la paret penjat, no a un trasto mòbil, com deia la regidora, no a un iPad, amb una història d'aquestes que no sé com es diuen, aquests mòbils, aquestes coses rares que jo no conec, doncs què millor que vindre a una galeria, veure l'art, veure de primera vista, parlar amb la gent que estem aquí, que expliquem, que donem una miqueta la història del perquè d'aquell quadre, el perquè d'aquell pintor. Jo crec que els brinda una miqueta la il·lusió de tornar a començar una altra vegada i tornar, perquè realment avui dia la gent ens hem acostumat a la comoditat de no moure'ns de casa, a la televisió, als mitjans aquests electrònics, que estan molt bé, amb això mateix que estem fent ara, això que estem fent servir ara és un mitjà electrònic, que jo el valoro moltíssim, però no ens hem de quedar amb això, hem d'anar als llocs, hem de visitar les coses, tocar-les, veure-les, no? Quan és una escultura, doncs hem de passar la mà per l'escultura. Hem de viure més, d'una forma més sensitiva o més directa, aquest art, aquesta cosa que podem portar nosaltres amb les nostres col·leccions, les nostres exposicions. El futur està per descobrir. Nosaltres tenim exposicions programades, però ha sigut norma de la Sala Rossinyol no descobrir mai aquests projectes. Sempre venen quan venen, vol dir, ja vindran. Moltes gràcies i us esperem d'aquí 30 anys més. Gràcies.